Benvinguts a Olimp. Olimp no és només un centre de psicologia infantil i juvenil. Olimp és acompanyament, és calidesa, és empatia, és escolta activa, és ajuda i diversió també. Els valors que defineixen a Olimp és l'empatia i l'acompanyament. Creiem que cada persona és única, té la seva història i mereix ser escoltada. Aquests valors són la brúixola que guien la nostra intervenció i l'acompanyament que fem a les famílies, així com als infants i adolescents. L'equip de professionals d'Olimp està format per professionals apassionats en el seu àmbit, implicats. Treballem cada cas amb dedicació, innovació i respecte i ens adaptem a les necessitats de cada persona. Els serveis que oferim a Olimp van des de l'avaluació i el diagnòstic com al tractament. Dins del tractament tenim el seguiment amb els nens i adolescents, l'assessorament i acompanyament a pares, així com reeducacions psicopedagògiques. Si busqueu un espai on us pugueu acompanyar tant a vosaltres com als vostres fills, us estem esperant. Poseu-vos en contacte i juntament mirem com us podem ajudar.